meus ulls, és un projecte d'activisme creat pels estudiants dels cicles formatius de l'escola Edra en col·laboració amb CREART i UNRUA. Entre tots i totes van generar diverses propostes fins a arribar a la definitiva, la qual van dissenyar cuidant i treballant tots els detalls, sense deixar de mantenir el misteri fins al dia de l'acció activista. El conflicte entre Palestina i Israel és extremadament complex i les arrels s'entrellacen al llarg de la història, la religió i els sentiments nacionals. El 1948 va començar el conflicte entre Palestina i Israel i milions de palestins i palestines van haver de refugiar-se al seu propi territori o als països propers com Síria, Líban, Jordània i als països del Pròxim Orient a causa d'aquesta guerra. Avui dia, amb condicions de vida molt precàries, més de 5,9 milions de palestins viuen en zones amb bloquejos militars, ciutats devastades i tendes de campanya. Això s'ha patit durant 16 anys, però, gràcies a les Nacions Unides, creant l'UNRUA, han pogut proporcionar l'assistència humanitària i serveis essencials als refugiats i refugiades. La nostra societat no veu més enllà del que té davant.